personatges misteriosos. Un dels personatges més enigmàtics de la nostra història, i fins i tot misteriosos, algunes de les coses que ell va arribar a descobrir, com ho va arribar a descobrir. Ens estem referint al gran Juli Verne. Juli Verne era francès, de naixement francès, però la seva personalitat, el seu personatge, s'ha projectat a tot el món. Qui no coneix a Juli Verne? Món de literatura, del cinema, dels còmics, de televisió, tothom. Ara bé, Juli Verne també té una part que ens interessa conèixer-la, i és la part de, com ho diria jo, de ser profeta. Profeta científic, aquest és realment com el podríem definir. Per parlar de com és que Juli Verne feia profecies científiques a través dels seus llibres, avui tenim aquí a un historiador de la ciència, el Pasqual Bernat. Bona nit, Pasqual. Bona nit. Gràcies per venir. A vosaltres. A veure, Juli Verne el situem a finals... Ell va néixer el 1828, sí. I va viure fins a principi del segle XX, 1905, no? Sí, sí. En aquest transcurs ell era abogat de, sí, de formació. Una mica, sisplau, per força, perquè ell no era la seva vocació. Son pare era advocat, tenia un bufet a Nantes, i ell, el pare volia que l'hereu, que era el Werner el Gran, doncs volia que seguís les seves passes professionals, i aleshores doncs d'alguna manera el va enviar a París, que estudiés advocat, però ell mai no va exercir i mai no va sentir una vocació per la jurisdicció, jurisprudència, no. Mai. Clar, el gran enigma que aquí ara ens plantegem és com és que un home de dret, un home de, mm-hmm, d'una formació ortodoxa, acaba sent un escriptor tan meravellós, no? Sí. I un profeta científic, explica'm, sí, això. Oh. Bé, ell des de ben petit, Verne va ser un gran lector, va llegir moltíssim, i després també des de ben petit ja va tenir tendències a escriure. Li agradava escriure petites poesies, i durant l'època d'estudiant doncs també va fer obres de teatre, etc. O sigui, tenia, la seva vocació era escriure. I a París, en aquella època, doncs va trobar un ambient literari propici per exercir aquesta seva vocació, no? Per exemple, doncs un dels seus mentors principals va ser Alexandre Dumas. Ell va conèixer Alexandre Dumas. Hem de dir als televidents, sí, que ja sabeu, sí, que és l'autor del Conte de Montecristo i dels Tres Mosqueters. I dels Tres Mosqueters, un escriptor que en aquella època era molt cèlebre. I va ser precisament Alexandre Dumas que li va insinuar que ell que es posés a escriure. Que es posés a escriure, però que es posés a escriure precisament la novel·la de la ciència. Pensem que el segle XIX, que és l'època en què viu Verne, és una època en què molts historiadors de la ciència l'han anomenat l'era de la ciència, perquè al segle XIX doncs va haver molts descobriments científics. Uh-huh. O sigui, i a més estem en plena revolució industrial, sí, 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 l'electricitat, sí, els motors de gas, etc. Tot això doncs feia que hi hagués un públic que estigués molt atent, que seguís molt a través de les revistes de divulgació, dels llibres de divulgació, doncs l'actualitat científica. I Dumas li va insinuar, escolta, em podries fer la novel·la de la ciència. I va ser aquí quan Verne va començar a treballar, a formar-se primer, a documentar-se. Cada tarda anava i es passava hores a la Biblioteca Nacional llegint llibres i revistes de ciència i fent-ne fitxes, tenia moltes fitxes, que després totes aquestes fitxes sempre estan abocades en els seus llibres, i els podem identificar a vegades molt fàcilment les fonts que va utilitzar per fer aquella novel·la concreta. Escolta una cosa, Pasqual, uh-huh, tinc entès, com tu ben bé dius, que sí que anava a la Biblioteca Nacional, sí, on ella allí va aprendre química, botànica, sí. Sí, sí, naturalisme, mineralogia, geografia, uh-huh, oceanografia, o sigui, la persona es va formar. Sí. Sent un abogat, va passar a ser una persona d'una formació més holística, més, sí, àmplia, no? Sí. I aleshores ella es va formar allí, molt bé. És on acudien tots els aventurers, els exploradors, sí, els etnògrafos, sí, sí, tot, sí, podríem, sí, dir, sí, els paleontòlegs, tots els d'aquella època, no? Verne té un cercle de coneixences, d'amistats, entre tota aquesta gent que tu esmentes, doncs des de geògrafs, exploradors, científics, zoòlegs, que coneixien els animals. Que coneixen els animals. Va fer amistat amb un tal Ardan Nadar, que és un dels personatges més interessants des del punt de vista de l'aventura i de la innovació del segle XIX.
era un fotògraf, ell va ser un dels impulsors dels vols aerostàtics a París en aquella època, i bueno, ell pensa que Verne, a més de documentar-se amb els llibres, per fer moltes de les seves novel·les, doncs es documentava amb científics. Sí. I aleshores, per això la versemblança de moltes de les aventures científiques que apareixen en les seves obres. Sí, però això sembla un profeta perquè estava molt ben format. Evidentment. Escolta, Pasqual, anem, ja que has parlat de les novel·les, anem a veure. Ell és un profeta evident amb el llibre De la Terra a la Lluna, El viatge. Sí. Allí, ell, quines són les coses que descobreix? O sigui, què coincideix amb la realitat? Aquest llibre és un dels que sembla potser més inversemblant, perquè clar, de la Terra a la Lluna, al segle XIX, sembla que fos una aventura impossible, no? Però en canvi, quan tu el llegeixes i l'analitzes, tot el raonament que fa per llançar aquest míssil, aquesta bala, cap a la Lluna, està forçament documentat. I amb càlculs matemàtics, etc. I tot això és perquè ell es va documentar moltíssim amb aquestes fitxes que jo et deia abans, però també amb l'assessorament de matemàtics, físics de l'època, i per això no és casualitat doncs, que ell, quan engega la bala cap a la Lluna, l'engega des de Florida. Des de la mateixa península que surt la NASA. És curiós perquè si agafes, per exemple, doncs, els gravats, que són molt importants sempre en les obres de Verne, els dibuixos, i els compares amb fotografies de l'Apolo, doncs hi ha moltes similituds, no? Des del llançament del coet, els efectes de la gravitació, de la gravetat, la càpsula de l'Apolo, doncs sí, és molt similar a la bala aquesta, amb les imatges, i fins i tot quan arriben a la Terra, de viatge, de retorn, els personatges de Verne són rescatats al Pacífic. De la mateixa forma. Igual que passa amb l'Apolo. I la foto la veus i sembla talment. Escolta una altra cosa, Pasqual, un altre llibre. Han parlat d'un llibre que sorgeixen viatges especials, però també en va fer d'immersió. Evidentment, les 20.000 llegües de viatge submarí. Allí ell ja fa la premonició del submarí. Bueno, el submarí era un invent que ja estava feia molt de temps. Fulton, a principis del segle XIX, a Nova York, ja fa proves. En aquella època també tenim el nostre Narcís Monturiol, que està mal i tineu, fent les seves experiències aquí al port de Barcelona. Però submarí, parla de l'electricitat. Sí, el que fa ell és que això mateix, aplica diguem-ne, un coneixement, els coneixements importants d'aquella època, l'electricitat. Pensem que estem en mitjans del segle XIX, és la segona revolució industrial, per dir d'alguna manera, basada en l'electricitat, primer havia estat el vapor, i l'electricitat és una cosa novedosa, una cosa màgica, que fa moure coses, un fluid misteriós. Doncs ell l'aplica amb molts enginys de les seves novel·les, i ell és capaç de vestir el seu Nautilus, que va amb electricitat, i és un enginy extraordinàriament futurista en aquell moment. Pasqual, i l'escafandra? I l'escafandra també, evidentment. Sí, els submarinistes del Nautilus. Que posterior, en el segle XX, ha tingut evidentment, els tripulants quan surten i fan els seus passejos van amb l'escafandra. A veure, un altre dels llibres profètics és El castell dels Càrpats, el vampirisme, Dràcula. Allí què anticipa ell? El castell dels Carpats, a part de que és una novel·la geogràfica interessantíssima per descobrir aquella zona, és deliciosa la descripció que fa, doncs hi ha un personatge que mira la televisió. Per dir-ho entre cometes. Sí, la televisió i el cinema. El cinema, sí. Mira com si diguéssim un holograma, perquè és un personatge que ha perdut una seva estimada i aleshores perpetuar la seva memòria, doncs, recrear mirant la seva imatge que té enregistrada en un holograma, és una cantant d'òpera, fins i tot canta, o sigui que podríem dir que és una premonició o una profecia del que seria, diguem-ne, els mitjans cinematogràfics. Així va ser, perquè després del segle XX ha estat així. Una altra novel·la, el Robur el Conqueridor. Sí. A veure, aquí ell em sembla que fa una incursió cap als dirigibles, helicòpter... Sí. En aquella època, al segle XIX, hi havia un debat entre si el menys pesat o el més pesat per volar pels aires, no? O sigui, els globus aerostàtics o algun giny o alguna màquina que es propulsés per ella mateixa, no? I Verne aquí ens posa en Robur, que és un enginyer que inventa un aparell, l'Albatros, que és una mena de prototipus d'helicòpter una mica així surrealista, però amb moltes hèlix, però que és un helicòpter, o sigui, es mou propulsat per unes hèlix
que són autogirs. És extraordinària. O sigui que, sí. Cosa també que després la Pierba i companyia ho aplicarien. Sí, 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 evidentment. Bé, continuem amb les profecies de Juli Verne, amb 5 llibres importantíssims. Un d'ells és Postmortem, que es va publicar després de mort. París, segle XX. París al segle XX. París al segle XX és una, per dir-ho d'alguna manera, és aquest París del segle XX, és una distopia, per dir-ho d'alguna manera, es pinta una societat futurista molt dominada per l'electricitat, com dèiem abans. L'electricitat és una constant en l'energia utilitzada. Tota la comunitat. Amb l'obra de Verne sempre apareix. I aleshores doncs, apareixen doncs, tota mena de ginys i d'instruments que nosaltres tenim molts, molts automatismes. Per exemple, els apartaments, els pisos, doncs, els mobles, això que es mouen per botons, que s'amaguen, que surten, vull dir, el transport en comú i electrificat. A l'AVE. Sí, el més metro, o menys, el metro. L'ascensor. Això. Sí. Tot això, ell... Sí. Ell ho pensa. Quan va escriure aquesta novel·la? Aquesta novel·la, curiosament, va ser una novel·la que va escriure molt aviat. Va ser una de les primeres. El que passa que el seu editor, Hetzel, la va trobar tan pessimista i tan deshumanitzada que la va vetar. No, va dir, això no es pot publicar. Pensem que Hetzel volia educar a les noves generacions, per això les novel·les de Verne normalment estan focalitzades cap a la joventut, cap a la gent jove, i aleshores no se'ls podia donar als nanos d'aquella època un missatge tan negatiu, perquè clar, Verne ens pinta un París distòpic totalment. Deshumanitzat. Deshumanitzat, el personatge al final mort, cosa que mai no passa amb els herois de Verne, i aleshores doncs, clar, Hetzel el va vetar. Bé, però curiosíssim que Verne fes aquesta obra, quin any has dit? Doncs això era el 64, 65, 1864. 1860 i pico, i explica una història que va començar a produir-se a partir dels anys 30, sí, del segle XX. Sí, sí, sí. Per tant, bé, doncs escolta, Verne al final va morir, a quina edat? Sí. Va morir amb 67 anys. Molt malalt, a més, sí, va tenir mig paralitzat. La diabetes el va deixar sec. Va morir bastant trist. Quin any? A 1905. Va morir perquè no se'l va reconèixer en vida. L'Acadèmia Francesa, per exemple, no el va acceptar mai. No va poder entrar a l'acadèmia i això per ell va ser una espina que va tenir sempre clavada al cor. I va morir com amb un ressentiment, no? En el sentit de que no havia estat reconegut. Malgrat que era superfamós, que les coneixia tot el món, que les seves obres en vida es van traduir a moltíssims idiomes. Sí, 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 sí. Però sempre se'l va considerar com un personatge, un gènere menor, no? Això, la novel·la. I francament, això s'ha perpetuat, i és un tòpic que caldria desmitificar, perquè si llegim realment les versions integrals de Verne, veiem que hi ha un gran escriptor, amb un gran estil. El que passa és que moltes vegades estem acostumats a llegir versions per gent jove, abreujades, sí, sí, adaptades, però el Verne autèntic és fantàstic, i és una lectura aconsellable per qualsevol adult. Pues el que diu el Pasqual té raó, ningú és profeta de la seva terra, es veu, però Verne, no obstant, quan el van enterrar i el mausoleu que hi ha, ella està amb la mà dreta alçada al cel, la mà oberta, i li van posar un ram de flors, també. Sí, sí, sí. Per tant, ell sempre mirant cap al futur, Sí, ell sempre va... Cap als espais oberts, sí, cap al coneixement. Sí, sí, sí. Pasqual, Bernat, moltes gràcies, continuem investigant. Ah, el Pasqual és membre de la primera societat hispana Verne que hi ha aquí a casa nostra, a Barcelona. Sí, i també de la Societat Catalana.